soc l'Uri Rosell, jugador de l'Sporting Kansas City. Des d'avui podreu seguir a welova.com la meva vida als Estats Units. Livin, the dream in America. Hola, soc l'Uri Rosell i avui us presentaré el meu gos, el Dru. El vam anar a buscar a un ranxo i bueno, ara ja deu tenir un any i mig i a continuació veureu una miqueta els seus vídeos.